pogut veure aquesta tarda a la Mola i al Parc de Sant Llorenç. A Terrassa, però, podria arribar aquesta matinada. L'Ajuntament té a punt els dispositius necessaris i recomana a la població precaució, sobretot per la possible formació de gel. El Comitè Tècnic Municipal s'ha reunit aquest migdia per intercanviar informació sobre l'estat dels serveis i els recursos previstos. El consistori té a punt dues pales llevaneus i dos dispensadors de sal per garantir la mobilitat, sobretot pel que fa al transport públic i a l'accés a les vies principals i zones més elevades de la ciutat, com algunes urbanitzacions. Per la seva banda, la Policia Municipal, juntament amb els serveis socials i Creu Roja, té localitzades les persones que viuen en condicions precàries per si calgués traslladar-les a l'andana. El principal element a tenir en compte és el gel per més que la neu. La baixada de temperatures prevista per aquesta nit, combinada amb el vent, pot provocar la creació de plaques de gel. En aquest sentit, es recorda a la ciutadania la necessitat d'actuar amb prudència, sobretot demà al matí, evitant desplaçaments innecessaris. Molt bona nit. Precaució, doncs, davant d'aquest avís de nevada a la ciutat i a la comarca. Avui, però, us parlarem de més coses. Una d'elles és l'atur, que la ciutat ha tornat a baixar i se situa en 21.295 persones. Per contra, a la comarca han augmentat les persones sense feina. Titulars i comencem. L'Ajuntament contractarà 53 persones en risc d'exclusió social a través del programa Treball als Barris. Realitzaran tasques de neteja viària i manteniment d'edificis públics i intervencions socials. L'Hospital de Terrassa ha reduït la llista d'espera quirúrgica durant el 2014 en 1.348 pacients. Es tracta d'un descens del 54,2% respecte a l'any anterior en el grup dels 14 procediments garantits. El Servei de Joventut engega un projecte per ajudar a buscar feina als joves d'entre 17 i 20 anys. El programa municipal En Trajecte vol ajudar-los a no deixar els estudis. La primera catalana de futbol podria comptar de nou amb un equip agarenc. La Penya Sant Pedro, amb la seva victòria al Sallent, ocupa plaça de promoció d'ascens. El Sant Cristòbal, en canvi, veu com les opcions per pujar a categoria s'esvaeixen amb una nova derrota, aquest cop amb el Caldes. L'Esfèric es retroba amb la victòria a l'Hockey Lliga Femenina després de superar a domicili el Mataró. Va ser un partit especial per les germanes Font de Glòria, que es van enfrontar per primer cop en un partit de Lliga. L'atur torna a baixar a Terrassa. Ho fa molt poc, només un 0,1%, però comparat amb les xifres de fa un any, s'han reduït en un 8,2%. Almenys no puja com si ho ha fet al Vallès Occidental. Ara a la ciutat hi ha 21.295 persones sense feina i a la comarca, al Vallès Occidental, més de 75.000. L'atur torna a baixar a Terrassa. El gener s'han registrat a la ciutat 21.295 persones sense feina i la taxa se situa en el 18,84%. La davallada és mínima però simbòlica, són 12 persones menys, és a dir, un 0,1%. Si comparem les xifres amb les de fa un any, la quantitat és lleugerament significativa. L'atur s'ha reduït en un 8,2%, el que es tradueix en 1.892 persones. Per contra, les dades del Vallès Occidental mostren un increment de les persones sense feina. Al gener són 564 més, un 0,8%, i a la comarca arriben ja a les 75.300, amb una taxa d'atur del 15,91%. En canvi, en la comparativa anual, les xifres ens permeten ser més optimistes. Respecte al gener de 2014, l'atur ha baixat al Vallès Occidental un 9,2%, és a dir, en 7.600 persones. Al conjunt de Catalunya hi ha 582.700 parats. En aquest cas, l'atur ha pujat en 6.800 persones al mes de gener, un 1,18% respecte al desembre. I pel que fa a Espanya, les persones sense feina se situen en 4.525.691 persones. Això significa un increment al mes de gener de 77.980. Com
Comencem amb les notícies relacionades amb el ple municipal que va tenir lloc ahir. Terrassa s'ha adherit al Pacte per la Diversitat Afectiva, Sexual i Identitat de Gènere. El tràmit s'ha fet amb els vots a favor dels dos socis de govern, Socialistes i Iniciativa, i també de Convergència i Unió. El PP s'ha abstingut perquè considera que eines com aquesta estigmatitzen els col·lectius perquè els diferencien de la resta. El ple ha aprovat l'adhesió al Pacte per la Diversitat Afectiva, Sexual i d'Identitat de Gènere de Terrassa. El tràmit s'ha fet amb els vots a favor dels dos socis de govern, PSC i Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, i també de Convergència i Unió. El document, que recull una quarantena d'actuacions, s'ha elaborat a partir d'un diagnòstic fet el 2013 mitjançant grups de discussió i una taula de treball, amb la participació de representants de serveis municipals, institucions, entitats, sindicats i col·lectius implicats. L'objectiu ha estat detectar quines són les situacions quotidianes a Terrassa que ataquen la llibertat i la dignitat de les persones i treballar per normalitzar les diverses orientacions, lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals, intersexuals i queers. Adhesió que crec que ha de ser unànime, com no pot ser d'una altra forma quan estem parlant de drets de més del 15% de la població mundial. Dir que recolzem, volem visualitzar, i per això avui és un dia històric, recolzem la lluita condicional per la llibertat i igualtat de les persones del col·lectiu i per lluitar contra l'homofòbia. Jo crec que es tracta d'arribar a consensos socials, no? A consensos socials que reconeguin que existeixen tot un seguit de discriminacions que persisteixen i que requereixen atenció i actuació. I aquesta és la voluntat, jo crec, del pacte amb el que avui aquest Ajuntament, aquest consistori, es vol adherir. Miri, quan parlem de diversitat afectiva, sexual i d'orientació de gènere, estem parlant de sentiments, de tenir la llibertat d'estimar qui vulguem, de mostrar la nostra identitat amb normalitat, de trobar-nos de gust amb el nostre cos i que tothom pugui viure en pau i tranquil·litat. En aquest apartat pensem que les polítiques preventives i la pedagogia són molt importants i així ho recollim al pacte. El Partit Popular s'ha abstingut en el seu vot. Considera que eines com aquesta el que aconsegueixen és l'efecte contrari, estigmatitzar els col·lectius perquè els diferencien de la resta. Hubiéramos preferido un pacto por las personas, un pacto por la no discriminación, porque el sufrimiento de cualquier persona por cualquier discriminación, desde el punto de vista de la persona que lo sufre, es exactamente el mismo. No lo duden, no hay mayor agravio entre unos y otros. El sufrimiento personal de cada uno de nosotros por el hecho de ser discriminados és exactament igual. Els eixos de treball del pacte tenen en compte les particularitats de cada etapa de la vida i els diferents àmbits de desenvolupament de la persona. Es basen en el foment del respecte a la diversitat sexual i d'identitat de gènere i en la lluita contra la discriminació, amb especial atenció als col·lectius més vulnerables. Del conjunt d'accions contemplades destaca la creació d'un mecanisme que permeti als menors d'edat rebre atenció confidencial, sense permís familiar. Formació per al professorat i també per als equips professionals que atenguin infants i joves. També estan previstes activitats de sensibilització i una campanya informativa sobre els drets del col·lectiu. A partir d'ara es crearà una taula formada per les entitats, institucions i organismes que han contribuït a la redacció del pacte i s'establirà un període per a noves sessions i adhesions. De moment hi ha confirmades una quinzena. En aquest marc es prioritzaran anualment les accions a dur a terme, se'n farà seguiment i es debatran les possibles actualitzacions. El PP ha trencat el consens municipal en solidaritat en l'aprovació del Pla Director de Cooperació. Els populars no han volgut participar en el procés de redacció i han votat en contra. Comparteixen la filosofia del document i reconeixen la feina feta, però critiquen que ha costat més de 5.000 euros. S'ha trencat el consens aconseguit durant anys en els temes de solidaritat i cooperació internacional a l'Ajuntament de Terrassa. El motiu ha estat l'aprovació al ple del Pla Director de Cooperació al Desenvolupament. El document, que ha de ser el marc de referència de la cooperació internacional de Terrassa durant els propers 6 anys, n'ha estat el motiu. El pla director que es presenta vol refermar l'aposta per una cooperació basada en la participació de la ciutat en xarxes de municipis del nord i del sud, que facilitin una major eficiència en les accions i el compartir recursos i experiències. Vol consolidar la tasca de cooperació internacional donant prioritat a la transferència de coneixement i experiència per sobre de l'aportació de recursos en una pràctica bidireccional que permeti a la nostra ciutat aprofitar les maneres de fer d'altres municipis.
L'equip de govern defensa que és un full de ruta que els permetrà ser més eficients i eficaços en les polítiques de cooperació i destaca que s'ha aconseguit gràcies al consens de totes les organitzacions presents al Consell Municipal i grups polítics municipals, a excepció del Partit Popular. Els populars no han volgut participar en el procés de redacció i hi han votat en contra. Comparteixen la filosofia del document i reconeixen la feina feta, però critiquen que, a diferència de l'anterior pla, el nou ha costat més de 7.000 euros. Per coherència, per convicció, no votarem a favor de cap acord, no només aquest, de cap acord que suposi o hagi suposat costos que els qualifiquem de dos tipus, innecessaris o prescindibles. En aquest cas pensem que seria prescindibles per l'Ajuntament, per ben intencionat que sigui l'acord, però estem parlant de la gestió del diner públic. I fins ara teníem un pla de solidaritat que es va elaborar des dels serveis tècnics, sense cap cost, amb un procés de participació i que ha estat molt operatiu. Convergència i Unió també ha criticat que el pla no hagi anat a càrrec de tècnics de l'Ajuntament i haver evitat la despesa. Amb tot, han votat a favor i n'han destacat la seva vàlua. Un pla director que servirà per assentar les bases d'un nou model de cooperació propi, en concordança amb els compromisos internacionals, però amb unes particularitats més específiques que responen a les necessitats ciutadanes i que pressuposa el full de ruta que defineix la política de cooperació, així com el procediment per portar-la a terme, ja que aquest moment de canvi que estem vivint resulta important i necessari. La regidora Teresa Casals ha aclarit que el cost de la redacció del pla ha estat de 5.500 euros i que la Diputació n'ha assumit la meitat. A més, ha defensat que no ha estat cap malversació de diners i que s'ha demanat la redacció a tècnics externs perquè els experts municipals no podien assumir aquesta quantitat de feina. Finalment, el Pla Director de Cooperació al Desenvolupament s'ha aprovat amb el vot a favor de tots els regidors, a excepció dels del Partit Popular. Continuem amb el ple d'aquest mes de gener. L'Ajuntament dona suport als treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa que reclamen negociar amb la direcció un nou pressupost més racional i que no deteriori més la situació laboral i la prestació del servei als ciutadans. Així ho han acordat tots els grups, amb diferents posicionaments en alguns acords. L'Ajuntament demanarà revisar el pressupost que la Generalitat atorga al Consorci Sanitari de Terrassa per tal de garantir un servei de qualitat que no es basi en retallades a les condicions laborals dels treballadors. Així ho han acordat tots els grups amb diferents posicionaments en alguns acords arran de dues propostes en sentit similar presentades pel Partit dels Socialistes i també per Iniciativa per Catalunya Verds. Mentre el Partit Popular ha atribuït les dificultats econòmiques a una mala gestió de la Generalitat, Convergència i Unió ha dit que la Generalitat garanteix un servei de qualitat. Assumem les demandes dels professionals del Consorci de Terrassa amb aquesta proposta de resolució perquè compartim plenament les seves reivindicacions. Així, demanem a la Generalitat que revisi el pressupost 2015 i que es doti d'un millor pressupost a la salut pública i en concret al Consorci Sanitari de Terrassa per millorar les condicions laborals de tots els seus professionals. Se'ns venia a dir que eren mesures estrictament conjunturals recuperables en exercicis posteriors. Doncs bé, sembla que no és així. Resulta que aquest any també toquen possibles retallades d'aportacions per part de la Generalitat i el seu corresponent impacte en les condicions de les plantilles i en l'atenció als ciutadans. A través dels pressupostos hem de garantir la sostenibilitat del sistema sanitari públic i restituir les condicions laborals dels professionals sanitaris, les parts estructurals dels salaris i les pagues extres. El sistema sanitari de Catalunya o el sistema de salut és una competència exclusiva de la Generalitat de Catalunya, tant en su financiació com en su gestió, con lo cual cualquier alusión al Estado en su resolución es una alusión absolutamente forzada y que entendemos solamente está hecho para que ustedes saquen rédito político. Todos estamos de acuerdo con la eficiencia y eficacia a la hora de gestionar un presupuesto, pero las variables que rigen sobre estos criterios se deben consensuar con los profesionales que los aplican, siempre teniendo presente el bien común, que es la salud de las personas. Amb aquestes propostes es dona suport als treballadors del Consorci, que reclamen negociar amb la direcció un nou pressupost més racional que no deteriori més la situació laboral i la prestació del servei als ciutadans. L'equip de govern ha dit que la Rambla no s'obrirà ni temporalment ni com a prova pilot a la circulació de vehicles privats. És la resposta del Partit Popular, que així ho havia proposat per tal de solucionar els problemes que provoca el tall d'un tram de la Ronda de Ponent.
El Partit Popular t'ha vist com el ple rebutjava dues de les seves propostes en matèria de mobilitat, malgrat obtenir el suport de l'altre grup de l'oposició, Convergència i Unió. D'una banda, l'equip de govern ha dit que la Rambla no s'obrirà ni temporalment ni com a prova pilot a la circulació de vehicles privats per pal·liar, segons el Partit Popular, els problemes que provoca el tall d'un tram de la Ronda de Ponent. L'equip de govern ha defensat la concepció semivianant de la Rambla i considera que una obertura al trànsit, encara que temporal, podria provocar un caos circulatori. Que d'una manera provisional i amb un plantejament absolutament flexible, de fet referència també al senyor Uriac, que l'acord està plantejat d'una manera molt flexible i ho estàvem dient, de manera provisional, una prova pilot, provem-ho i fins i tot si no funcionen, que no passarà si es fes, perquè estem plenament convençuts que funcionaria, doncs llavors tindrien a més un argument sòlid. La prova pilot s'hauria de fer, en tot cas, amb la ronda funcionant i veure si realment millora o no millora. Tant aquesta part de prova pilot, potser aquí discreparíem més, però bé, les conclusions que ens surtin després les podem aplicar o no. El cas és donar una solució puntual. Evidentment el model no el volem qüestionar de cap de les maneres, ja està assentat. Òbviament sí, hay que buscar alternatives, desde luego. Hay que buscarlas y hay que aplicarlas. Pero con la configuración actual de la Rambla nos traería esta prueba piloto mucho más perjuicios que beneficios, simple y llanamente por el efecto llamada que va a traer para después reconducir los flujos que he comentado. La situació de la Rambla, la concepció que té, és aquesta. Llavors, si les freqüències de l'autobús no són competitives, doncs el que fem és cridar que la gent faci servir més el cotxe. Per tant, significaria un pas enrere de tota una feina que s'ha fet i d'uns esforços que ha fet la pròpia ciutadania, perquè jo crec que ho ha entès, que el futur no està per potenciar l'ús del cotxe. No contribuiria a la solució, sí que agreuria un problema, perquè una prova pilot sense horaris, en horaris alternatius només per assabentar la població, això generaria un problema constant. A més, en una Rambla d'un sol carril, en un transport públic que passa per aquí i que, evidentment, aleshores sí que ens haurien d'empredir dels embussos que produiria. La segona proposta tombada dels populars feia referència a les mesures de regulació de la velocitat del trànsit, com ara els passos elevats. L'equip de govern ha argumentat que els actuals dispositius, com les bandes transversals, compleixen amb l'actual normativa, però que s'estan adaptant a les recomanacions del Ministeri de Foment, tal com proposava el Partit Popular. Tot i això, l'adaptació de totes les mesures de control de velocitat de la ciutat a les recomanacions de Madrid no és una prioritat de l'Ajuntament perquè no afecta la seguretat viària. Crida a no obligar les entitats sense ànim de lucre a presentar l'impost de societats. Tots els grups, tret del PP, coincideixen que la majoria d'entitats han de fer un sobreesforç per presentar la documentació i que la nova llei és un atac al teixit associatiu. L'Ajuntament reclamarà al Govern de l'Estat que es replantegi la normativa que obliga les entitats sense ànim de lucre a presentar l'impost de societats, encara que estiguin exemptes de pagar-lo. Tots els grups, a excepció del PP, que ha votat en contra, han coincidit que la majoria d'entitats han de fer un sobreesforç de tot tipus per presentar la documentació i que la nova llei que regula l'impost sobre societats és un atac al teixit associatiu. Com poden demanar a una associació de quatre persones per dir alguna cosa en un AMPA que amb prou esforç tiben endavant coses per educar els seus fills? Una comptabilitat semblant en una gran empresa o una multinacional que té beneficis milionaris? Això significa abocar-les a la desaparició. La Convergència i Unió està combatent des del Congrés dels Diputats perquè es torni a introduir l'exempció de l'obligació que existia abans. Mentrestant, el que demanem en aquesta proposta és que des de l'administració local i també des de l'administració de Catalunya es pugui ajudar les entitats locals fent formació a les entitats tècnics municipals, assessorament, ajudant, mentre no es modifiqui la llei. És una proposta absolutament retorçada perquè quasi planteja aquesta modificació com un atac a Catalunya. I això sí que em sembla una barbaritat. Només per aquest aspecte no podríem votar mai una proposta en la que, en definitiva, s'està parlant d'una modificació legal que afecta a totes les entitats i associacions d'Espanya. Todo esto va en deterioro del voluntariado, de la gente que desinteresadamente dedica su tiempo a tareas sociales o vecinales. Las asociaciones están muy preocupadas. Algunas de ellas están pensando ya en rebajar sus actividades formativas o culturales y quedar como unos entes reivindicativos solamente.
D'altra banda, l'únic punt aprovat per unanimitat en el ple corresponent al mes de gener ha estat el proposat per Convergència i Unió sobre el foment de la pràctica del treball col·laboratiu. L'Ajuntament crearà un grup de treball per implantar entorns de treball col·laboratiu. Es tracta de crear espais on els empleats públics podran compartir coneixements per a la resolució de problemes i la recerca d'oportunitats, i a través de bones pràctiques i reflexió conjunta, millorar la prestació de serveis públics als ciutadans. I tal com estava previst, l'Ajuntament ha revisat i actualitzat l'Ordenança Municipal de Tinença i Protecció dels Animals. El text proposa mesures en la tinença responsable d'animals i avança en la protecció i benestar dels animals, entre d'altres aspectes. També inclou la tipologia de les sancions. Després de 12 anys d'aplicació de l'anterior normativa, l'Ajuntament de Terrassa ha actualitzat l'Ordenança Municipal de Tinença i Protecció dels Animals. Ho ha fet el ple de gener amb els vots de l'equip de govern i el recolzament de Convergència i Unió i del regidor no adscrit Antonio Pereira. El text s'adequa a la nova realitat social i també a la legalitat vigent i incorpora novetats pel que fa als àmbits de competència municipal. D'una banda, proposa mesures per avançar en la tinença responsable d'animals, habilitant espais d'esbarjo per als gossos, promovent el seu desplaçament en transport públic sense cistella, així com obligant a l'esterilització i canviant la consideració d'algunes infraccions. D'altra banda, avança en la protecció i benestar dels animals, fixant el temps permès d'estar lligats fins a un màxim de 2 hores, un màxim de 20 minuts tancats en un vehicle i un màxim de 2 dies sols en un domicili. A més, l'Ajuntament es compromet a impulsar accions legals contra el maltractament. Un darrer grup d'accions promou la tipologia de les sancions, el cost econòmic, la possibilitat de permuta per hores de compromís social i un descompte si el pagament es fa anticipat. Disposarem d'un test molt millor que l'anterior, més clarificador en la seva aplicació i desenvolupament de les diferents normatives superiors, en la seva estructura, i que facilita una millor aplicació per part de l'administració de l'Ajuntament, però també i sobretot una millor comprensió per part de la ciutadania en unificar-se i actualitzar-se tota la normativa existent en matèria d'animals. Y hace bastante énfasis que es en cómo se deben de educar, cómo se deben de tener dentro del civismo, dentro del orden y la limpieza de la ciudad, aparte de los demás valores que nos pueden otorgar la convivencia de ellos con nosotros y nosotros hacia ellos. Un objectiu primordial, la d'assegurar la convivència entre persones i animals, així com també la millora del benestar dels animals, aconseguint una ordenança millorada, evolucionada i que respon als objectius per a la nostra ciutat. El Partit Popular, que ha presentat 21 esmenes al text que no han estat acceptades, ha demanat la retirada de l'ordenança per un millor estudi i avaluació. Segons la formació, s'ha fet amb presses i conté defectes i contradiccions. Consideramos que todavía se puede perfilar bastante más, y todo esto se lo digo desde el punto de vista del ciudadano. Es el ciudadano el que en definitiva tiene que cumplir esta ordenanza, con lo cual ha de ser clara en su exposición, ha de dar seguridad jurídica, es decir, todas las infracciones han de estar perfectamente delimitadas, no puede dar lugar a ambigüedades ni puede dar lugar a confusión, como todavía, a pesar de todas las enmiendas que han ustedes incorporado de los grupos municipales, aún así todavía sigue teniendo defectos. Herrero ha defensat que la nova ordenança és un instrument substancialment millor que avança en la tinença responsable i en la protecció dels animals. Per aquest motiu, ha negat el PP tots els seus retrets i l'ha acusat de faltar el respecte a totes les persones i entitats que han participat en la redacció. L'Ajuntament contractarà durant 6 mesos 53 persones a través del programa Treball als Barris. Són persones en risc d'exclusió social per diversos motius i realitzaran tasques de neteja viària i manteniment d'edificis públics. 18 treballaran a la Maurina i 35 al districte 2. 53 persones tindran feina durant 6 mesos gràcies al programa Treball als Barris. L'Ajuntament de Terrassa les contracta per fer feines de manteniment i rehabilitació d'edificis públics, neteja viària, reforç per als infants i les seves famílies i altres intervencions de caire social. El programa Treball als Barris prioritza la contractació de persones en risc d'exclusió social, com aturats de llarga durada i o sense prestació, discapacitat,
necessitats de tot tipus o dones que han patit violència de gènere, per exemple. 18 d'elles faran aquestes tasques a la Maurina i les altres 35 al districte 2. En aquesta zona est de la ciutat es reforçarà la mediació escolar envers la comunitat gitana i es desenvoluparà un projecte d'horta comunitària. El programa té un pressupost de gairebé 874.000 euros. El 95% surt d'una subvenció de la Generalitat al programa Treball als Barris, adreçat a les zones més desequilibrades socialment i territorialment. De les 53 persones contractades, 30 inicien la setmana que ve una formació ocupacional d'entre 320 i 350 hores i no començaran a treballar fins al mes de maig. Unes altres 10, les que s'encarregaran de coordinar i formar la resta, s'incorporaran la propera setmana. Finalment, les 13 restants iniciaran les tasques durant el segon trimestre de l'any. Canviant de tema, parlem ara de la reforma laboral. Les primeres sentències judicials anul·laven tots els acomiadaments col·lectius. Van haver de passar 7 mesos fins que un tribunal declarés ajustat a dret un procediment d'aquest tipus. El tema s'ha tractat en un debat al Club Secot amb un catedràtic i una magistrada per fer balanç de l'aplicació judicial de la norma. La reforma laboral busca, diuen, un equilibri entre el dret laboral que protegeix els treballadors i les treballadores i la flexibilitat i competitivitat que vol l'empresariat. El Club Secot Recursos Humans ha convidat aquest matí un catedràtic de dret del treball i una magistrada del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per fer un balanç de l'aplicació judicial de la norma i avançar les possibles perspectives de futur. Des que es va aprovar la reforma laboral al febrer de 2012 fins al desembre de 2014, el Tribunal Suprem ha dictat 79 sentències sobre acomiadaments col·lectius. 31 els ha declarat ajustats a dret, 9 no ajustats i 18 han estat anul·lats. Però el que més sobta és que les primeres sentències de les diferents instàncies judicials declaraven nuls tots els acomiadaments col·lectius. Van haver de passar 7 mesos fins que un tribunal declarés ajustat a dret un procediment d'aquest tipus. Tot això va donar lloc a una percepció, com deia, de que la reforma laboral d'alguna manera estava no sent totalment aplicada pels tribunals en el sentit que pretenia el legislador, en el sentit d'una flexibilitat gairebé absoluta. La magistrada afirma que al principi el 70% dels casos es declaraven nuls i ara aquest percentatge ha caigut fins al 40% perquè l'empresariat ha après com s'ha d'aplicar la norma. Pels advocats, una sentència del Tribunal Suprem del desembre passat pot suposar un canvi radical si estableix doctrina. Així, una empresa va decidir que un cop aspirat al conveni col·lectiu i la ultraactivitat, els treballadors passarien a cobrar el salari mínim interprofessional. Els magistrats van concloure que les condicions del conveni col·lectiu s'accepten en el moment que s'assigna el contracte. Lo que nos está diciendo es que el convenio colectivo no permanece desde fuera como norma respecto a los contratos de trabajo, sino desde el momento en el cual se firma un contrato, esas condiciones han pasado al contrato. Claro, esto es un auténtico. Esto es como un seísmo que no se sabe muy bien cuáles son las consecuencias. Para Rey, el Suprem ha de decidir en les properes setmanes un altre assumpte similar, si la sentència va en la mateixa direcció i es transforma en jurisprudència, diu, tenim un problema. L'Hospital de Terrassa ha disminuït la llista d'espera quirúrgica durant el 2014. Ho ha fet amb 1.348 pacients, és a dir, un 54% respecte a l'any anterior en el grup dels 14 procediments garantits. El 2014 es van fer 4.865 intervencions en aquest centre hospitalari, segons dades de la Generalitat. La llista d'espera quirúrgica ha disminuït a l'Hospital de Terrassa durant el 2014. Ho ha fet en 1.348 pacients, és a dir, el 54,2% respecte a l'any anterior. El 2014 es van fer 4.865 intervencions en aquest centre. Segons els responsables del Consorci Sanitari, l'equipament ha aconseguit l'objectiu de mantenir en menys de 6 mesos el temps d'espera per ser intervingut en el grup dels 14 procediments garantits.
Un cas a part són les pròtesis de genoll, que s'han situat a 9 mesos d'espera. La direcció del centre té previst reduir el temps fins als 6 mesos durant el primer semestre d'aquest any. En referència a la cirurgia major ambulatòria, s'ha incrementat un 56% l'activitat quirúrgica total, així com l'activitat amb hospitalització, que ha augmentat un 11%. Els mitjans materials utilitzats han estat l'obertura d'un quiròfan diari al matí i un quiròfan diari de tarda. En aquest sentit, destaca també la implantació del sistema de visita única a nivell de l'especialitat oftalmològica i, en un altre àmbit sanitari, la consolidació de la unitat de continuïtat assistencial del Consorci Sanitari de Terrassa, creada el 2012. Es tracta d'una eina per millorar l'atenció de la població més fràgil i complexa. Incrementa la capacitat resolutiva al primer nivell d'atenció, mantenint el pacient en el seu entorn i evitant desplaçaments innecessaris, fet que reporta una gran satisfacció tant als pacients i famílies com a l'equip implicat. El progressiu envelliment de la població, juntament amb un increment de la incidència i prevalència de la patologia crònica, ha impulsat, els darrers anys, la generació de nous serveis coordinats i integrats. Estan orientats a les necessitats de la persona i de la família per donar resposta en tots els nivells d'atenció a situacions de complexitat de manera eficient i sostenible. Aquest dimarts arrenca un projecte per ajudar a buscar feina als joves d'entre 17 i 20 anys. L'objectiu d'aquesta iniciativa és evitar que els joves es desvinculin del camp laboral i formatiu i per això vol estimular els joves a no abandonar el sistema educatiu. El Servei de Joventut comença aquest dimarts un projecte per ajudar a buscar feina als joves d'entre 17 i 20 anys. Porta el nom de En Trajecte i està vinculat al Districte Jove. El que pretén aquesta iniciativa és evitar que els joves es desvinculin del camp laboral i formatiu i per això vol estimular els joves a no abandonar el sistema educatiu. En aquest projecte participaran 21 joves amb el quart de secundària aprovat que no s'hagin pogut matricular a cap formació postobligatòria o que hagin abandonat els estudis a mig curs. En Trajecte té una durada de 140 hores. Es farà 3 dies a la setmana en horari de matí i fins al mes de maig. Es treballarà de manera individual i en grups, aspectes formatius d'orientació, competències i habilitats socials. Cada participant dissenyarà el seu itinerari personalitzat a curt, mitjà i llarg termini amb l'acompanyament de l'educador del projecte. Repassem a continuació tota la informació relacionada amb l'esport. Avui Joan Gutiérrez comença parlant de la penya Sant Pedro, de futbol, però abans ens anem a uns minuts de publicitat. Tornem de seguida. Maxon és modernitat. Maxon és classe. Maxon és elegància. Maxon és el teu estil. Maxon, sigues tu mateix. La penya Sant Pedro és l'únic equip agarenc que aguanta al capdavant de la classificació a la segona catalana. El conjunt de José Luis Duque va guanyar aquest diumenge el Sallent per 1-0 i es manté en segona posició ocupant plaça de promoció d'ascens. Pitjor li estan anant les coses al Sant Cristóbal, que suma la cinquena derrota en els últims 9 partits. L'última, aquest dissabte a casa per 0-2 amb Alcaldes de Montbui, que allunya els parroquials de les primeres posicions. Són 600 amb 33 punts, a 6 ja de la penya Sant Pedro. Un gol de Pol als 2 minuts ja va posar el partit coll amunt pel Sant Cristóbal, que va tornar a evidenciar el seu dèficit ofensiu. Tot i que els de Quique Castro van tenir opcions d'empatar abans del descans, Alcaldes va sentenciar en l'últim minut del partit amb el segon gol. Per la seva banda, el San Lorenzo va aconseguir un valuós triomf per 0-1 a Gironella, un dels equips de la part alta de la classificació. Aquests 3 punts permeten al conjunt de Marc Abastany pujar fins a la 12a posició i donar així un pas important per allunyar-se del descens. Si el Sant Cristóbal porta una dinàmica negativa, pitjor és la de la Unió de Futbol Base Java i Terrassa, que a poc veu com es compliquen les opcions de permanència a la Divisió d'Honor Juvenil.
El conjunt de Rafa Bermejo va perdre dissabte per 3-4 amb el Mercantil, un rival directe en la lluita per salvar la categoria. I amb aquesta derrota, la tercera consecutiva, els agarencs passen a ocupar l'última posició. El Jàbac no va sortir amb la intensitat necessària per afrontar aquest transcendental partit i no va estar encertat en la definició en atac. El conjunt sabadellenc, en canvi, ho va aprofitar per avançar-se mitjançant Cribillem. En el segon temps, Nando i Joel van aconseguir per dos cops empatar el partit, però Dawit i Grego van situar el 2-4 pel Mercantil, fent inútil l'últim gol del Jàbac, obra de Carlos, en el darrer minut. Els agarencs, que tenen les places de permanència a 8 punts, tornen a jugar dissabte a Can Llofresa, aquest cop rebent la visita del Lleida Esportiu. I a l'hoquei Lliga Femenina, l'Esfèric torna a retrobar-se amb la victòria. Va ser a Mataró, encara que sigui per la mínima. L'equip del Maresme va començar marcant, però les agarenques van remuntar en el segon temps. L'Esfèric ha tornat a trobar el camí de la victòria a l'hoquei Lliga Femenina, després de pràcticament dos mesos sense sumar els 3 punts en un partit. Ha estat en l'onzena jornada a la pista del 5è classificat, el Mataró. En el conjunt de Jordi Calafell s'ha imposat aquest dissabte per 1-2. El partit no ha començat bé per les agarenques, que als 2 minuts han encaixat el gol de les del Maresme, obra de Carla Font de Glòria. El Mataró ha pogut augmentar les distàncies, però Noelia de la Penya ha estat providencial amb una doble aturada en un penal executat per Ona Castellví. L'Esfèric, que havia ofert poc en atac al primer temps, ha canviat radicalment a la segona meitat. Les jugadores de Calafell s'han mostrat més agressives en tasques ofensives i Regina Flix, en una gran acció individual, ha establert l'empat en el minut 32. 3 minuts més tard, Alba Romaguera completaria la remuntada des del punt de penal. Sí, la veritat és que és el que ens mancava. Ostres, nosaltres som un equip no tan potent com ells, com elles, però som un equip que juga bé també a l'hoquei, que genera ocasions. Però és que hem estat molts partits que hem quedat 0-1, 1-2, i ens ha sigut impossible guanyar. Avui hem estat més encertades, malgrat que hem desaprofitat moltes ocasions, però bueno, al final hem sabut matar, poder també tenir més experiència, i això també ens ha ajudat una mica més. De la Penya ha acabat sent clau en la victòria de l'Esfèric, ja que en el darrer minut ha aturat una falta directa de Font de Glòria. Amb aquest triomf, el conjunt terrassenc és 8è amb 11 punts. Dissabte rebrà el penúltim classificat, el Sant Cugat. Una bona oportunitat per sumar la quarta victòria de la temporada. Doncs aquest partit el va viure de manera molt especial la família Font de Glòria. La germana petita va marcar, però la gran es va emportar el triomf. Qui va patir de valent va ser el pare, el president del Club del Maresme. És normal veure germans defensar la mateixa samarreta. No ho és tant, per no dir que passa pocs cops, que dos germans defensin samarretes diferents i s'enfrontin a la pista. Si en aquest cas les dues germanes militen a la màxima divisió estatal de l'esport i, a més, el seu pare és el president d'una de les entitats, la història passa a convertir-se en única. És el cas que aquest dissabte van viure Carla Font de Glòria, una de les promeses del jove Ibis Mataró, i Anna Font de Glòria, l'actual capitana de l'Esfèric, que s'enfrontaven per primer cop en una pista d'hoquei patins. Sobretot al principi m'he posat bastant nerviosa perquè, a part de que ella és la meva germana, també havia entrenat algunes de les jugadores del Mataró i estava nerviosa, però un cop he anat a entrar al partit doncs ja m'he sentit millor. Però, bueno, doncs jo pues, anava com si fos un partit més, sí que amb una mica més de nervis de lo normal perquè jugava contra la meva germana i, bueno, però l'he enfocat en, pues, com un partit normal. Des de la graderia i amb el cor partit, en vés a saber quants trossos s'ho mirava el pare, Josep Font de Glòria, president del Club Hoquei Mataró. Em sento orgullós perquè les dues filles estan a la màxima competició, això és evident. Com a institució, evidentment, em tira el Club Hoquei Mataró, que és el club que sóc, però avui era una situació diferent, una mica irreal, però bueno, s'ha disfrutat. La victòria se la va emportar la germana gran, tot i que les dues van mostrar que no és fruit de la casualitat que hagin coincidit a la màxima categoria. El duel, com a mínim, tindrà repetició amb el partit de la segona volta, però qui sap si els camins es tornaran a creuar més tard. Doncs veurem què passa en el partit de tornada al pavelló de la Maurina.
Repassem com ha anat la jornada de bàsquet pels equips agarencs. A la primera catalana masculina, només el Sant Pere continua mostrant que està en forma i va guanyar a domicili el Badalonès. Club Natació Terrassa i Esfèric van perdre. El Sant Pere Solmania va sumar dissabte la tercera victòria consecutiva. Va ser a la pista del Badalonès per 69 a 72. Els de Xavi Camacho van veure com el seu rival va portar la iniciativa del joc i en el marcador, arribant-se al descans amb 30 a 24. A la represa, els agarencs van anar 11 punts per sota, però en el darrer període van reaccionar i van capgirar la situació. Amb aquest triomf, el Sant Pere es manté cinquè al grup tercer de la primera catalana, a només una victòria de les places de promoció d'ascens. Qui perd pistonada en la lluita per pujar de categoria és el Club Natació Terrassa Bricomart, que no va tenir opcions davant de la visita del líder de la Lliga, el Safa Claró, que es va imposar al pavelló del Bonaire per un clar 50-65. Els triples dels de Jordi Associats els van mantenir vius en el partit, però els barcelonins van oferir un major ventall de recursos en atac. En el segon temps, els visitants van ser superiors tant en atac com en defensa i es van endur el triomf. Amb aquesta derrota, el Natació és vuitè i s'apropa de forma perillosa a la zona de promoció de descens. L'Esfèric, penúltim classificat, poc va poder fer en una de les pistes més complicades de la categoria, la del Reus Ploms. L'equip d'Eduard Villar va caure contra el segon per un contundent 96 a 62. Ja al descans, el partit estava vist per sentència. La derrota dels agarencs, combinada amb la victòria del Sant Jordi de Rubí, fa que ara mateix l'Esfèric estigui a dos triomfs de sortir dels llocs de descens directe. No va ser tampoc una bona jornada pels equips femenins de bàsquet. A la Copa Catalunya, la Joventut Esportiva Terrassa no va tenir opcions a la pista del líder, el Joventut Les Corts, on va perdre per 41 punts de diferència, 75 a 34. A la primera catalana, cara i creu pels equips agarencs. La cara de la jornada va ser el Natació Instituts Odontològics, que va guanyar per un punt, 57 a 58, a l'Escola del Carme de Sabadell. La creu va ser per la GB, que també visitava el líder, l'Escola Sant Gervasi de Mollet. Derrota clara per les de Jordi Justribó, 63 a 39, tot i que no va ser fins l'últim quart quan les locals van aconseguir un ampli coixí en el marcador. S'ha de tenir en compte que la GET, última a la classificació i sense conèixer encara la victòria, tenia moltes baixes per aquest partit. No me'n vaig satisfet com m'agradaria anar, però tampoc me'n vaig descontent. Avui jo crec que hem donat la cara, que hem lluitat, que ens ha passat factura el cansanci, hem vingut amb menys jugadores perquè hi havia dos que estaven jugant amb el Copa Catalunya. Doncs Laura, ha sigut una jornada tant en equip masculí com femení, poc profitosa, esperem que de cada setmana que ve sigui millor. Ja veurem com va. Esperem que us hi vagi millor, sí. Gràcies, Joan. Fins demà. Fins demà. Adéu. Fins coses. L'obra Molt soroll per no res de William Shakespeare s'ha representat al Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Ha anat a càrrec de Teatre Centre Parroquial Sant Vicenç de Sabadell. El Premi de Teatre acull les millors companyies de teatre no professional de Catalunya que porten tot tipus de gèneres teatrals. L'edició número 41 del Premi Ciutat de Terrassa ha seguit aquest diumenge amb la quarta funció. Ha estat amb l'obra Molt soroll per no res de William Shakespeare, a càrrec del Teatre Centre Parroquial Sant Vicenç de Sabadell. Els espectadors han pogut veure una de les comèdies més realistes de Shakespeare. L'obra s'inicia amb l'arribada de Don Pere d'Aragó i els seus soldats a casa. A partir d'aquí s'estableixen diverses relacions entre els nouvinguts i els residents. Destaca la romàntica història d'amor entre Claudio i Hero i la relació entre Benedicta i Beatrice. Els personatges de l'entorn van creant diverses situacions amb moments molt còmics i divertits, per tal que les relacions entre parelles vagin evolucionant cap a un fi inesperat. El Premi de Teatre, que organitza el Casal de Sant Pere, acull les millors companyies de teatre no professional de Catalunya que porten tot tipus de gèneres teatrals. La propera representació serà diumenge vinent a les 6 de la tarda a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere amb l'obra La visita de la vella dama, de Frederic Dunremat, a càrrec del grup 4x4 de Granollers. L'entrada costa 10 euros i aquesta edició contempla entrades a 5 euros per a estudiants i grups. Com l'any passat, socis i jubilats paguen 8 euros. Ho deixem aquí, però abans fem un últim apunt sobre aquest pla d'emergència municipal pel risc de nevades. Estava en fase de prealerta i s'acaba d'activar en fase d'alerta, o sigui que és molt probable que nevi aquesta matinada i primeres hores d'aquest matí de dimecres.
Tinguin en compte, vagin amb molta precaució, intenten evitar desplaçaments innecessaris i consultin la web terrassa.cat de l'Ajuntament, on hi haurà informació constant sobre aquest risc de nevades i les precaucions que poden prendre. Gràcies per seguir-nos un dia més i fins demà. Que vagi molt bé, molt bona nit.